fer i fer-ho per inaugurar un projecte llargament esperat, el Casal Cívic Cinema Iris, que vol ser un equipament obert a les entitats i a les persones, a l'activitat i a la participació social. Us felicito per haver fet possible aquest objectiu i us encoratjo a continuar treballant al costat del teixit associatiu i del govern del país per mantenir els valors de promoció de les persones i la màxima atenció a aquelles que més pateixen. També és aquest el meu compromís, si us manté, etcètera, etcètera. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Avui inaugurem un espai que ha d'esdevenir un veritable motor d'activitats i relacions ciutadanes i el primer centre cívic del municipi. I també, no oblidem, en aquest edifici s'hi ubicarà, i suposo que ho heu pogut veure, a partir d'ara, la Casa del Mar, és a dir, la confraria de pescadors i la llar del pescador jubilat. I per tant, aquest equipament també es convertirà en un nou espai per a les relacions socials, la convivència entre les persones i que incentivarà, sens dubte, l'intercanvi intergeneracional. Com a alcalde vull expressar el meu agraïment més gran a tots aquells i aquelles que han fet possible que avui puguem començar a gaudir novament d'aquest equipament i agrair i recordar molt especialment tots aquells que tant van ajudar a aconseguir-ho i que avui ja no hi són entre nosaltres per gaudir-lo. Per molts anys a tots, i moltes gràcies i enhorabona per aquest nou equipament que tots podrem gaudir a partir d'avui. La Junta de la Casa del Mar del Pescador Jubilat estem molt contents per la inauguració del Centre Cívic Cine Iris i les dependències de la nostra Casa del Mar. Aquest edifici, com ha dit abans en Joan, és molt emblemàtic per al nostre municipi, ja que de sempre ha estat al servei del poble, primer com a sala recreativa, després com a cinema i finalment centre cívic Casa del Mar i oficines de la Confraria de Pescadors, per la qual continuarà fent un gran servei al nostre municipi i molt especialment a la zona de la platja que estava molt necessitada. Finalment, solament en resta, invitar tots els senyors socis perquè utilitzeu al màxim aquestes instal·lacions. Doncs com heu pogut comprovar, són molt maques i confortables. Gràcies a tots, visca Calafell i visca Catalunya. Aquestes són unes instal·lacions magnífiques, però sobretot és magnífic l'ambient, l'entusiasme que s'hi respira. Hi ha ànima, es veu perfectament. Aquest és un espai on passen i passaran coses, i són coses positives que contribueixen a enfortir aquests valors i aquest civisme que també ens caracteritza com a poble, que ens caracteritza com a societat. Moltes de les que estem aquí representades, amb tantes i tantes persones, tants i tants voluntaris, estem contribuint a fer cada vegada més gran i més fort aquest nosaltres, sense deixar-nos a ningú. Segur, segur que aquest equipament que avui inaugurem també contribuirà en aquests objectius. Per tant, moltes gràcies i a gaudir-lo per molts anys. Podrem venir a l'hivern, a l'estiu, aquí a passar un quant de hores i almenys tindrem alguna cosa per venir els avis. És un orgullo per al poble de tenir una cosa així. I ara tenen que encontrar-se la gent del poble a passar els bons ratos i principalment en l'edat nostra, que tenim una edat que hem de disfrutar-lo. Molt maco, que ho sapiguem respectar, que sapiguem vindre i passar-ho molt bé aquí dintre. Sí, al poble de Calafell ja li feia falta una llar tan bonica com ha quedat aquesta. I esperem pues, que vingui molta gent i que puguem gaudir d'una llar tan guapa. L'Ajuntament ha fet un gran treball i nosaltres, a la llar del pescador jubilat, tenim tota la segona planta,
Tenim les oficines, una sala de televisió i una sala de jocs i totes les terrasses del Cine Iris, que us sembla que els socis en podran disfrutar.